Ens hem apropat avui fins a Carpessa. Ens esperen els amics de Vora Senda. Bon dia, què tal? Xavi, el projecte va creixent a poc a poc, no? Aneu agafant més terra? Sí, bueno, a poc a poc, en base a les necessitats i a la demanda de tota la gent que va arribant a Vora Senda. Anem agafant poquet a poc més terra, però bueno, sempre dosificant i amb un poc de mesura. El moment de la pandèmia va suposar un punt d'inflexió? Sí, la veritat és que sí, i més per a un projecte com el nostre, que sempre hem treballat molt el que és la xarxa social que tenim darrere. I la veritat és que quan va esclatar tot lo de la pandèmia, vàrem notar que la xarxa se tancava, que ens demanava cada vegada més i amb més regularitat. Manu, el fet de que la comunitat suporte el projecte vos dona unes garanties de seguretat, ¿no? Sí, la verdad que desde hace unos años estamos poniendo en práctica el modelo de agricultura sostenida por la comunidad, que bueno, básicamente se trata de contar con la red que tenemos, haciéndose socia del proyecto y pagando una cuota mensual que a nosotros nos supone una garantía de un salario y de no descapitalizarnos cada X tiempo. ¿Y a cuántas familias abastiu? Más o menos unas 100 familias, aparte de comercios y de restaurantes. Xavi, com organitzeu la faena? Quins dies feu la venda? Els dilluns, sobretot més destinats a tendes, a restaurants, cooperatives de consum, i d'allà després els dijous, que també és per a tendes i això que t'he comentat, i després ja les famílies. Pablo, el fet de no vindre de l'horta a tots vos fa tindre una altra visió del que és este món? Vens d'un altre sector, estàs estudiant altres coses, no? I de sobte te trobes que vius en una ciutat que està envoltada d'una de les millors hortes d'Europa i tenim aquesta vinculació, no? Com és la convivència amb la resta de llauradors convencionals? Tens aquesta sensació de que ets un estranger, no? Quasi, de que és de fora i de que no pertanys al seu món, però sempre és gent que mira també el que estàs fent, no? Si te veu treballar i te veu ahí tots els dies allomat i tal i no sé què, doncs al final acaba compartint amb tu part dels seus sabers, de la seva saviesa. Xavi, què és un alter? Els camps alters són els camps que estan més elevats respecte de la séquia principal, la séquia mare. Per a poder regar aquests camps fa falta que la cota de la làmina d'aigua de la séquia mare se puige molt. I així precisament en este camp esteu preparant un projecte nou. Sí, tenim idea de fer un espai agrosocial. Per una banda anem a fer un bosc d'aliments des de la perspectiva de la permacultura, l'agricultura regenerativa, i per una altra banda una zona més de relació i de confluència. Fareu venda directa també així? Sí. Ara el que volem és afegir un punt de venda en camp. Permacultura, agricultura regenerativa, com es pot combinar tot això en un espai social com este? Creiem que en un lloc on s'està treballant i cuidant la terra, on s'està treballant i cuidant la dignitat dels llauradors i de les llauradores, també se pot donar un altre tipus de ventall, no? En el teu peu hi ha molt més del que es veu, un univers que és el cos que habiteu, les teves cames que cremen com flames, proclames arreu, sou el que camineu. Xavi, com esteu dissenyant l'espai? Per una banda està la part del bosc d'aliments, ho anem a fer des d'una perspectiva de permacultura, d'agricultura regenerativa, i per l'altra està l'espai de relació i de confluència social, no? Totes les zones d'ombratge on se puga donar aquesta reunió les anem a fer amb la idea de fer pèrgoles vives, és a dir, que tot partisca de lo viu, no? I després la separació d'aquests dos espais va estar delimitada per una jardinera que va tindre més o menys uns 40 o 45 metres i en el que volem donar-li molta diversitat d'espècies. Molt bé, la resposta en xarxes, Manu, està sent molt important, ¿no? Sí, la verdad que sí. En apenas un poco más de una semana hemos recaudado un poco más de la mitad del mínimo. Además de la gente así más cercana, está apareciendo mucha gente que nos está dando apoyo de fuera de nuestra red. Què és el que espereu que es produïsca ahí, Pablo? Fonamentalment serà un espai de trobada, on per exemple també volem donar-li valor a les visites de la xicalla, que siga un espai on se puguen desenvolupar tallers, dinàmiques amb elles i puguen aprendre tot el que fem al camp, els treballs en el camp. Cultura i agricultura tenen la mateixa arrel.
Sí, al final és un món que sempre ha estat molt en contacte i aquest espai també respon a aquesta necessitat que té aquesta gent de tindre una altra veu, no? Un lloc on poder contar-li al món i sobretot a la ciutat que tenim a prop tots aquests coneixements, no? El que és la vida al camp.